Bé, en el cas de l'EMAS, els controls operacionals serveixen, com bé diuen, per controlar aquelles activitats que es realitzin de forma correcta i amb respecte amb el medi ambient. En el cas d'Encofa, aquests controls es centren en l'activitat constructiva, que és l'activitat més important. Aquests controls els realitzen mitjançant l'informe d'inspecció ambiental, que té 5 parts, les quals van relacionades amb els 5 indicadors operacionals que té Encofa. La primera part és el compliment de les instruccions ambientals, el qual serveix per reduir l'impacte ambiental que produeixen les obres. La segona part és el compliment dels requisits legals, és a dir, controlar que tenen tots els permisos i autoritzacions per realitzar l'obra. Hi ha una tercera part, que és la capacitat de resposta, on es mesura si l'obra pot respondre davant d'una emergència, sigui de focs, sigui de vessaments incontrolats, etc. Hi ha una quarta part, que és gestió de residus, que en el cas de la construcció és molt important pel gran volum que es generen. I llavors es controla tota la seva gestió, des de la selecció en l'obra, la separació dels residus, fins a la seva gestió final. I finalment hi ha el punt d'ordre neteja, que és un punt bàsic no només per temes ambientals, sinó per realitzar els treballs amb uns mínims estàndards de qualitat i de prevenció de riscos laborals. Bueno, i d'aquests 5 apartats es treuen les puntuacions dels 5 indicadors operacionals.
una de les coses més importants en tota gestió que puguem fer, en aquest cas amb la gestió de prevenció i medi ambient, és la informació, la formació que es faci en els professionals. Nosaltres ja fa 5 o 6 anys vam informar, vam formar a tots els professionals, vam fer unes sessions, però a banda vam fer doncs, un pòster de bones pràctiques en prevenció de riscos laborals i medi ambient, on recull, com veieu aquí, doncs, els diferents tipus de residus que es donen en una àrea concreta, on els han els seus contenidors específics i a partir d'aquí ja és el personal de neteja que se'ls emporta al magatzem final i que després doncs, se'ls emporta doncs, un transportista i un gestor autoritzat. Però en aquestes bones pràctiques hem volgut plasmar i hem volgut fer d'una manera fàcil que els professionals es donguessin compte doncs, quin és el residu, com és el contenidor que han d'abocar aquest residu i que fessin aquesta segregació, aquesta separació, la fessin correcta. Com sabeu, el fet d'estar certificat a MEMAS vol dir que nosaltres hem de donar a conèixer a tota la població el que fem en quant a medi ambient i, per tant, tot el tema de residus el tenim doncs, ben registrat. L'evolució d'aquests anys ha arribat a que nosaltres estem valoritzant un 45% de tot del total de residus que generem, que pensem que estem ja al sostre d'aquesta valorització, perquè difícilment podrem valoritzar-ne més, i per tant l'evolució en quant a la gestió de residus creiem que és correcta, si més no, que va per bon camí.